L'objectiu de la recerca del nostre grup és identificar perfils de risc i de protecció per a determinades malalties del cervell, com per exemple malalties neurodegeneratives. Per fer això, nosaltres tenim una aproximació multidimensional o multimodal i ens centrem en l'efecte de les variables dels estils de vida, factors modificables, les funcions cognitives i, sobretot, també tenim una expertesa en l'ús de la neuroimatge. En aquest sentit, per exemple, el nostre grup, que té 5 línies, s'ha especialitzat en identificar nous marcadors de neuroimatge que poden predir diagnòstics diferencials o pronòstic en malalties com l'epilèpsia o bé malalties com la malaltia de Parkinson amb o sense trastorn del son REM. També el grup també identifica marcadors de resiliència, és a dir, de protecció, com deia abans, de determinades malalties, com deia, i també els canvis associats amb l'edat, i inclús els efectes que pugui aparèixer condicions com el dolor crònic. Per això, de nou, combinem informació de tipus psicològica, per característiques de personalitat, tipus de pensament, amb dades més de neuroimatge, per veure quines xarxes cerebrals són importants per explicar a les persones que davant de condicions d'estrès o de risc de malaltia no desenvoluparan símptomes. I això, en una de les línies del grup, ho fem de manera translacional, combinant informació de model animal, de rata, en aquest cas de malaltia d'Alzheimer, amb model amb humans, amb dades d'humans d'edat avançada, i utilitzant de forma comuna mesures de neuroimatge estructural que ens permeten veure si hi ha una correspondència entre alguns canvis cerebrals. El model animal permet estudiar tota la trajectòria del cicle vital dels canvis i, per tant, després traslladar-ho a l'humà. Una de les línies del nostre grup, en aquest sentit també amb la neuroimatge, és l'ús de la intel·ligència artificial i procediments de machine learning per intentar classificar millor els diagnòstics i els pronòstics de malalties i treballem amb grans bases de dades internacionals i després intentem traslladar els coneixements en dades més clíniques, més petites d'aquí.